Avui hem de parlar d'unes declaracions que han aixecat polseguera per diversos motius, pel que diu, per quan ho diu, però sobretot per qui ho diu, Sheila. Doncs sí, perquè veiem avui molt una situació força escalfada a Madrid, en canvi ahir a les xarxes sempre estem pendents, poques reaccions envers a la Diada, però per què? Perquè va ser un vespre força mogudet pel que fa a l'actualitat, sobretot la dimissió de la ministra, però també sobretot aquestes declaracions que de seguida recollim. Si us fem l'exercici d'endevinar qui ha dit això, Catalunya, una nació, segurament pocs l'encertarien, segurament molts també, perquè ja els deuen haver escoltat. Però bé, el que va passar és que ahir el ministre d'Afers Exteriors espanyol, Josep Borrell, va fer unes declaracions que no han passat precisament desapercebudes. Però abans, si us sembla, escolteu què deia fa poc, el 15 de juliol, a la cloenda de l'estiu de Societat Civil Catalana. Atenció. Yo tengo que tener una mica de cuidado en cómo me expreso. Quan veig totes aquestes càmeres i televisió davant, em fa una mica de por, perquè ja sé que després diran què he dit o què no he dit, o retallaran la frase, no les càmeres de televisió, sinó els que es dediquen a mutilar els textos per fer dir el que no es diu. Aquest cop, però, la cosa queda molt clara, perquè en una entrevista a la cadena britànica BBC va expressar personalment que és partidari d'alliberar els presos polítics independentistes abans del judici. Així va ser com ho va expressar. What is that saying about Spain to the international community? Because frankly, it looks like political show trials. I personally would prefer these people to be conditionally free. I think there are other ways of taking care that they don't fly. Doncs bé, després d'això, a continuació, el periodista li va demanar que el govern espanyol per què no facilita la sortida dels polítics de la presó si volen solucionar la crisi catalana. I la resposta de Borrell va ser molt clara. Diu, a Espanya hi ha separació de poders, per si algú no ho tenia clar. De seguida, després d'aquestes reaccions a l'entrevista i després de l'allau de reaccions, el mateix ministre feia un tuit aclaridor dient el que havia volgut dir. Diu, esta es la traducción al castellano de lo que he dicho en la entrevista. Yo personalmente, subrayem això, preferiría que estas personas estuvieran en libertad condicional. Creo que hay otras maneras de prevenir que se fuguen. A més, aquest petit gran detall, podem dir amb allò que començàvem, Borrell va qualificar Catalunya com a nació i no com a regió. So let me ask you just a very basic question. Do you regard Catalonia as a region or a nation? A nation. A nation. Quite clear. Declaracions que han fet posar el crit d'alerta a l'oposició. Avui Pablo Casado, molt encès, tornava a parlar de Zapatero i es mostrava decebut. Pues sinceramente para mí ha sido una decepción. Yo estuve el 8 de octubre en la manifestación en la que Josep Borrell tomó la palabra y yo le aplaudí. Y yo vi en él una persona sensata y un catalán comprometido con el futuro de una Cataluña española y europea. Ayer no lo entendí. No lo entendí primero por el lugar, en un entorno internacional con compañeros a nivel del Parlamento Europeo y luego sobre todo por el fondo y por el día elegido, era la Diada. El hecho de que el PSOE vuelva al zapaterismo, a decir que España es una nación de naciones, creo que es volver al problema. Volver al problema, doncs bé, potser sí que entenem que pugui estar tan encès amb les declaracions si tenim en compte i ens fixem en la reacció d'ahir de la portaveu del govern de la presidència, Elsa Artadi, que amb un gran somriure explicava això. Sí, hasta el ministro Borrell, si me lo permitís, está haciendo estas declaraciones, que todo el mundo tome nota y que en realidad da la razón a lo que venimos reclamando desde hace ya muchos meses. A qui deuen haver agradat, doncs, aquestes declaracions del ministre? Ens podem preguntar a Ciutadans? Fa poc temps, precisament, els vèiem que es manifestàvem junts per la unitat d'Espanya. Però els companys de manifestació avui no s'han mostrat tampoc gaire contents. La líder de Ciutadans a Catalunya, Inés Arrimadas, Antena 3, ironitzava sobre la qüestió, sobretot, de la nació. Un ministro de Asuntos Exteriores, que además ya sabemos que en derecho internacional es una de las figuras más relevantes a la hora de manifestar la posición de un país y de hablar en nombre de un gobierno, creo yo que no es lo más adecuado que vaya afirmando cosas que van en contra de nuestro orden constitucional. Entonces, ¿Valencia es una nación? ¿Andalucía es una nación? ¿Quiénes son las naciones? ¿Las que diga el señor Borrell o las que diga nuestro ordenamiento jurídico?
Unes declaracions que uns quants han volgut llegir intencionadament perquè no es parlés tant del milió de persones al carrer durant la diada. Doncs bé, nosaltres avui ens hem fixat en la premsa que mou Madrid, com reaccionava. Comencem amb la portada del Mundo, que carregava fort contra Borrell durament en la portada. Diu: Borrell se suma a la diada i critica el juez Llarena por la prisión de los líderes de l'1 d'octubre. Afegeix que un ministre no parla mai a títol personal, el que abans dèiem personalment, sinó que ho fa en nom del govern. Això és el que ens faria entendre aquest canvi de discurs del ministre català. Doncs bé, també recollim la portada del País. Volem posar tota la portada perquè, segons sembla, aquesta publicació ha considerat que les declaracions de Borrell no mereixien un lloc en portada, perquè segurament han estat una estona llarga per titular el següent. Atenció, el independentismo recurre a la diada para ocultar su división. Aquí ho deixem, Helena. Jo he estat un títol que avui no he acabat d'entendre, no veig la intenció, però a mi se'm fa farragós. No sé què a la taula com ho veieu. Després tindrem un